Avui en Gent d'ací anem fins a Porcelanosa. Ens visitaran del Cine Culpable 2019 la seva organitzadora Sònia de la Vega i la regidora de Joventut de Vila-real, Anna Vicens. Clara Félix, del Departament de Comunicació i Premsa de Porcelanosa, amb el Premi Nacional d'Innovació en la modalitat de Gran Empresa. I Salvador Aguilella, regidor d'Hisenda i Ocupació d'Onda, per parlar d'actualitat municipal. Comencem! I ja tenim els primers convidats en aquest programa de Gent d'ací des de la tenda Este Parc de Porcelanosa. Ven a presentar un festival molt arrelat a la ciutat de Vila-real. És ni més ni menys que la 22a edició del Festival Internacional de Curtmetratges Cine Culpable. Tenim a la seva organitzadora, Sònia de la Vega. Què tal, Sònia? Hola, què tal? Com estem? I Anna Vicens, regidora de Joventut de l'Ajuntament de Vila-real. Què tal? Molt bé, Miguel. Bueno, un espai espectacular, Així estem en Porcelanosa, en la tenda d'Este Parc. Sí. Jo vos he vist les caretes i esteu flipant un poquet. T'entren ganes de fer reforma a casa. Sí, no? Perquè hi ha de tot, hi ha banys. Perfectament haguem pogut fer l'entrevista en els banys, passa que no ens pareixia molt normal. Bueno, conteu-nos, està ja, falta uns dies pràcticament per a que comenci aquesta 22a edició, Sònia. Sí, el dilluns el tenim ja a prop i ja ultimant pues, tota la feina d'última hora d'organitzar ja l'auditori per a que estigui a punt per a aquestes projeccions i que la gent pugui vindre a gust a veure bon cinema. Anna, estarà des del dilluns fins al divendres, que és el plat fort, no? Sí, així és, de dilluns a divendres en l'Auditori Músic Rafael Beltrán Moner passarem els curtmetratges de la categoria provincial, que serà el dilluns, no, Sònia? Sí. I després és de la categoria provincial fins al divendres, que és el dia de la gala on es coneixeran els premiats d'aquesta edició del Cine Culpable. Sònia, 22 edicions, 22 anys seguits fent aquest festival. Això no té sostre, no té techo. Pues això esperem que continuï molts anys, perquè és veritat que costa molt el mantindre un festival tants anys, siga este o d'una altra índole. Però és cert que la majoria de directors d'uns altres festivals sí que m'ho pregunten, que com ho fem per a mantindre'l, no?, tants anys. Quin és el secret? La veritat, un dels secrets és el suport de l'Ajuntament de Vila-real, per supost, perquè sense la seva ajuda no podríem mantindre este festival. I també el treball que n'hi ha darrere de la gent que col·labora i tota la gent que treballa en el festival per fer que arribi cada vegada més gent. No sé, Anna, quants anys tindries tu quan va començar aquest festival? Bé, cap 22 anys, és que són molts anys, 5 anys tenia. 5 anyets, que no te'n recordes, suposo. No, la primera edició no vaig anar. La primera edició no te'n recordes. Però bueno, esta 22a edició, com a regidora, no sé com la viuràs, com l'estàs vivint per ara, clar. Pues per a mi, la veritat que és de lo que més m'agrada de la regidoria. Quan abans d'entrar a l'Ajuntament ja veia Cine Culpable com Cine Culpable. I quan vaig entrar a l'Ajuntament ja vaig conèixer el festival des de dins. I per a mi és un plaer treballar per a que aquest festival siga una realitat. Sí que és de veritat, és de veres que aquest any l'Ajuntament estem passant unes dificultats econòmiques que crec que tots els veïns i veïnes saben, i hem fet un autèntic esforç per a que aquest festival siga una realitat. Hem tret diners vamos, no us podeu imaginar com... De baix les pedres, podríem dir, no? Sí, perquè el Festival Cine Culpable se feia sí o sí. L'Ajuntament no pot deixar de fer aquest festival. És la 22a edició. És un festival internacional que fica el nom de Vila-real a tot arreu del món, perquè és que se presenten curtmetratges de tot el món. I aleshores l'Ajuntament de Vila-real sempre apostarà per aquest festival per a que Vila-real continuï sent un referent en la cultura. Això anava a dir, Sònia, perquè clar, de tot arreu del món, com ha dit la regidora, quants curtmetratges s'han presentat? Una autèntica barbaritat, no? Pues sí, enguany han sigut 345 curtmetratges. Hem tingut que visionar 3.630 minuts de cinema per a poder finalment elegir els 39 que podrem veure aquesta setmana que ve. La gent espera ja el festival, no?, per a presentar els seus treballs, suposa, no? Sí, n'hi ha molta gent que et crida per telèfon, quan obriu el plaç d'inscripció, n'hi ha gent que fa exclusivament el seu curtmetratge per a que siga projectat en el nostre festival i no en un altre. Això està molt guai. Sí, n'hi ha curtmetratges que són també molt localistes enguany.
Aleshores, són curtmetratges que crec que si no es veuen en este festival serà difícil que es pugui veure en un altre festival. Per això vos convida que vingueu, sobretot hi ha un curtmetratge provincial que parla de coses que són molt de Vila-real i aleshores sí, serà, és molt divertit i serà simpàtic el poder veure'l. De Vila-real ho tenim més a mà, però de quina és la part més llunyana que s'han presentat al festival? Doncs mira, jo te puc dir que seleccionats enguany n'hi ha de França, d'Iran, de Colòmbia, d'Austràlia, d'Àustria, de Rússia, Croàcia i Canadà. D'Iran, l'any passat, el curtmetratge més premiat va ser també d'Iran, l'any passat. Que guai. I la veritat és que sí, estem rebent de totes les parts del món i cada vegada és que també les xarxes socials i les plataformes d'internet fan que sigui més fàcil també el presentar des de més lluny, perquè avui en dia apretes un botó i l'envies i això ha facilitat que també s'internacionalitzi més. Perquè clar, suposo que la temàtica d'un curtmetratge d'Iran no serà molt semblant a la temàtica d'un curtmetratge de Vila-real o inclús de França, no? Suposo que se veuran també distintes realitats. Sí, la veritat és que allí tenen una altra lluita diferent a la nostra i estan encara lluitant per uns drets que ací ja donem per assumits. Aleshores, normalment són protestes socials les que reflexen en els seus curtmetratges. Anna, com s'ha elegit? Perquè hi ha un jurat professional que és el que, no sé si junta Sònia. Sònia, tu també has vist els 3.630 minuts de curtmetratges? No, els 3.630 minuts els veiem entre 10 persones que som el comitè de selecció. I quan seleccionem les 39 obres, ja aquestes 39 obres són les que veu el jurat. Fem una criba per no maltractar. El treball brut el feu vosaltres, no? Ja el jurat... Quants curts veu al dia? Pues al dia depèn, cada un és que pot, però a lo millor... Però no que 10 és 10 i veu... No, cada un veu els seus curtmetratges que li pertoquen en la criba que fem, o sigui, en el repartiment que fem, cada un veu els seus, després fem una criba individual i després sí que ens juntem tots i entre tots fiquem una aposta en comú de tot el que aportem cada un i ja anem... llevant i ficant. 3.600 minuts ahí en cervesetes, ahí en un poquet de papes, un picoteo, això estaria graciós, no? Per l'any que ve, l'aposta en comú sí que és una miqueta així, com tu dius. I en donuts i tot això, coses que ens fan un poc més llevadera, no? La vesprada que passem junts, sí. Anna, com s'ha elegit el jurat professional per a... El jurat, crec que s'elegís més que de premiats d'altres anys, no? Sí, el jurat l'elegim de persones que coneixem del món de l'audiovisual. Enguany, per exemple, tenim 2 realitzadors que ja han sigut realitzadors que han presentat obres dins de Cine Culpable i han sigut guanyadors, com Vicente Bonet, que és de Nules i el coneixem tots perquè ha fet curtmetratges archi premiats com Sputnik o Love Wars. I després tenim també a Carlos Villafaina, que l'any passat va ser també premiat el seu curtmetratge com a millor actor. Tenim també a Iris Larios, que és una realitzadora del món de l'audiovisual. Tenim a Sergi Heredia, que tots el coneixem en Vila-real perquè és el director de La Fam. I tenim després a l'actriu Elisa Lledó, que és il·licitana i així en sèries com La que s'avecina o Allá abajo i tal. O sigui que tenim persones que en el món del cinema són professionals i que creiem que avalen el que són les seues decisions. Un festival internacional, però sí que és cert que, com heu comentat abans, hi ha obres que són de Vila-real, d'autors de Vila-real. No sé, Anna, què suposa per això també per l'Ajuntament? Jo, per exemple, per a mi el dia que més m'agrada de visionar és el dilluns dels curtmetratges provincials perquè estan rodats en la nostra terra. Enguany tenim 4 curtmetratges rodats a Vila-real. Tenim a Castelló, a Aín, Almenara, la Vall d'Uixó, Viver... Els curtmetratges de Vila-real, evidentment, a nosaltres ens agraden més i també opten al Premi Manuel Villarreal. És el dilluns
els seleccionats i després Sí. també hi ha un apartat que són de no seleccionats, no? Pot ser? Que Sí. també és el dilluns. Sí, a les 7 de la vesprada. A les 7 Sí, en l'Espai En l'Espai Jove. Sí, ahir farem un off dels provincials on ficarem els curtmetratges que no han sigut seleccionats però que creiem que és important el donar-los l'espai per a poder-los mostrar a la gent i que evidentment nosaltres recolzem sempre als realitzadors d'ací Clar. de la província. I el seu esforç, per almenys que se veja també, no? Clar, Que encara i que no perquè- hagin sigut seleccionats, perquè suposo que, clar, si s'han presentat 345 curts, evidentment, no? Tots no, Clar, és que tots per no se setmana no poden... podem És que per presentar, problema d'espai, clar, és que la sessió no pots fer una sessió de 4 hores i més entre setmana i aleshores pues, també la durada és el que determina també el número d'obres que poden entrar. Sí. Anna, tenim un culpable de luxe enguany, ni més ni menys que ahir el tenim a Víctor Palmero, actor... Bueno, Actor i actriu. Actor i actriu, sí, actor i actriu, perquè clar, anava a dir que és actriu perquè fa la filla del Recio en la que s'avecina, no? En esta sèrie tan famosa de Telecinc, que és el que ha tingut més d'èxit últimament, però bueno, que té un bagatge prou interessant a la seva esquena, no? Sí, per a l'Ajuntament de Vila-real és un plaer que un actor de la Terreta tinga l'honor enguany de ser el culpable. És un actor que té un bagatge al·lucinant i, com tu ja has dit, últimament se'l coneix moltíssim per el paper que fa en La que s'avecina, que interpreta a Alba, fa de transexual, i també pues, ha tingut les seues crítiques, ha estat amenaçat per xarxes socials i per a l'Ajuntament pues, és un autèntic plaer que aquest xic que dona visibilitat al col·lectiu LGTBI en la sèrie pues, siga el culpable d'enguany. A més, a nivell personal l'hem pogut conèixer i és encantador. Sí. Tenim moltíssimes ganes de que assistisca a la gala. Ens va dir que si podia també vindria algun dia a veure els curtmetratges perquè estarà per casa, perquè la gala de Cine Culpable és el divendres 29 i el dia 30 ell estrena una obra en Onda. Sí. Aleshores estarà per la Terreta i vindrà a visitar-nos algun dia. No sé com va ser aquest primer contacte amb ell, si havíeu pensat ja en ell o com va ser això, Sonia, Anna? Pues l'any passat vam estar xerrant a veure si podia vindre tal, però finalment no va poder ser. I anant també a un festival de curtmetratges que n'hi ha en Onda, que es diu En Xicotet, vam coincidir els dos en una taula redona que vam fer i vam poder sopar junts i ja vam negociar i vaig dir, ja no pot ser, te quedes. Això és el destí, pensar de quedar-se. Has de ser culpable. Claro. I la veritat és que ell va dir, pues claro que sí, estic encantat i tal, i ja pues, enguany ho vam quadrar i feliços de que estic així. Vale, pues sí, serà tot un plaer per a tots veure a Víctor Palmero de prop, no? Un actor tan important en el territori nacional. L'entrada al festival, sobretot a la gala del divendres, és gratuïta, però hi ha alguns matisos, no? Sí, així en el llibret, en l'última pàgina, està el passacurt dels 4 dies que se fan el visionat dels curtmetratges i si vas un mínim de 3 dies i tens el segell, el dia de la gala tens una entrada més preferent per assistir a aquesta gala. Molt bé, preferent no vol dir que tinguis una entrada VIP, no? Sinó que tindràs preferència en elegir el teu en lloc. elegir el teu lloc, Sí, vale. perquè obrim les portes abans per a la gent que té l'entrada preferent, Molt bé. entres, assenta i després Vale, ja i obrim després les sí. portes per a la resta del públic. La resta del públic també ha d'anar en invitació o pot anar aquest dia Lliurement. És lliure, l'entrada lliure, si n'hi ha està lloc bé i si no, pues, completar mala sort, l'aforo, no? sí. Mala sort, molt bé. Tenim també un apartat interessant dins de la gala del divendres, que és el Cine Express, obert als instituts, que estaran des de tota la setmana que ve, no? Rodant un curt a favor del reciclatge, és així? Exactament. Els instituts del Broc i Llop i de Fundació Flors estaran dilluns i dimarts rodant per els carrers de Vila-real el seu curtmetratge, dimecres i dijous podran editar-ho i el divendres farem el visionat durant la gala dels seus curtmetratges. La gent que sàpiga que els curtmetratges premiats no se projecten en la gala perquè n'hi ha molta gent que ve en l'afant de veure aquests. No, teniu que vindre durant tota la setmana per a veure els curtmetratges i el divendres el que sí visionem són els curtmetratges dels xiquets que han estat tota la setmana esforçant-se per fer... Donar-li un espai important també. I bé, i enguany Reciplaza serà qui patrocina
aquestes gravacions i aniran pues, això, versades en el reciclatge i per conscienciar a la gent de que n'hi ha que cuidar este planeta. Molt bé. Tenim també una banda sonora, així, veritat. Anna, no sé si hi ha problemes tècnics o què per a poder escoltar-la. Anem a intentar-ho. Perquè tenim un codi QR així al dorso del folleto, no? Del llibret. Un codi QR que amaga aquest MP3 i aquesta cançó que ha fet, qui l'ha fet a la cançó, la banda sonora? José Cabanes. José Cabanes, el dimoni, perfecte, per a donar-li un poquet de so a aquesta 22a edició del Cine Culpable. I la regidora de Joventut, Anna Vicenç, ens va a deleitar en esta cançó. Que perquè siga regidora de Joventut no significa que tinga destressa. No té res que veure, no té res que veure. Vam comprovar l'altre dia ja en la roda de premsa que... Anem a intentar-ho. És una edició de Cine Culpable terrorífica, aleshores la banda sonora també... Ha d'estar d'acorde. Està d'acorde. Sí? Se pot? Se pot. Sí? Ui, sí. Espectacular. Això és l'entorn. Arrímate-ho ahí al micro a veure si podem captar algo. Fica també en sonido. Se pot. Massa ràpid ho has dit, Lo de se pot. Sí. S'escolta, no? S'escoltarà algo? Sí? És la banda sonora acorde al cartell. Ahí. Sí, bueno, es que el cartell és que ja és terrorífic de per si. Té una rata, una asesina, ¿no? Pareix, ¿no? ¿Qué representa esta? Sí, Laura Castelló, que és l'autora d'este cartell, es va basar un poc en la pel·lícula de Pájaros de Alfred Hitchcock. Molt bé. Però finalment va decidir ficar un animal terrorífic que no fos els pardals, sinó que fos una rata gegant, i va representar a una dona que en lloc de estar atemorida per la rata se defèn, no? Front als seus pors i diguem que és un poc aquesta la lectura que va fer la seva autora. Bueno, pues queda ja convidar a tota la gent a que participe, ¿no? En esta 22a edició. Sònia i Anna. Sí, tinc que dir que també la gala vindrà Rafa Larcón a presentar la gala, que és un humorista i monologuista i que serà molt divertida, espere, com tots els anys. I no res, invitar a tot el món a que vinga i que gaudiu d'una setmana de cinema de bona qualitat, gratuïtament, i rodejar de molta gent que compartís la mateixa afició. O sigui que vos esperem a tots. Anna, també, convidar. Sí, com ha dit Sònia, convidar a tots els vilarealencs i vilarealenques, també a tota la gent de la província, a que vinga a gaudir de la 22a edició de Cine Culpable, del 25 al 29 de novembre, en l'Auditori Músic Rafael Beltrán Moner, i no res, dir-vos que des de l'Ajuntament de Vila-real i des del Peatón hem preparat aquesta edició amb molt de carinyo, amb molta estima, i esperem que disfruteu, que gaudiu i que us agradi moltíssim. I després de la gala, què farem? Havíem dit que no parlaríem d'això. No, però hi haurà que celebrar-ho, no? Sí, d'alguna manera. Després de la gala anirem al 1800, que és un pub que n'hi ha darrere, tots coneixem, i anirem allí per fer un refresc. Per fer uns billars i un futbolín, un Diana. O lo que surja, molt bé. Bueno, pues moltíssimes gràcies a les dos, que vaig molt bé i ens veurem també per allí. Gràcies, Miguel. Vinga. I amics, amigues, seguim amb més convidats. Ens hem d'ací, des de la tenda d'este parc de Porcelanosa. I més invitats que passen per ací, per aquesta tenda d'este parc de Porcelanosa. Bueno, invitats som nosaltres, quasi, de vindre ací, a Porcelanosa, perquè la següent invitada és de la casa, és del Departament de Comunicació y Prensa de Porcelanosa Grupo. Clara Feliz, ¿qué tal? Muy bien, encantada de estar aquí. Bueno, de volver, ¿no? Porque al fin y al cabo estás aquí como vienes habitualmente y está muy bien, pero es un placer. Muchas gracias. Te hemos invitado para hablar, Clara, sobre todo de el Premio Nacional de Innovación 2019 Gran Empresa que os ha concedido ni más ni menos que el Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades. Correcto, el pasado 12 de noviembre se produjo el fallo. La verdad es que nos quedamos muy sorprendidos y perplejos, ¿no? A la gente le puede costar, ¿no? Diciendo, no, pero ¿por qué? ¿No? Si sois una gran empresa ya, pero es que hasta que no lo ves impreso, no ves el fallo es por escrito, pues no te lo crees, y la verdad que es una inmensa alegría y también creo que viene en un momento muy necesario también, ¿no?
para afianzar ya no solo la marca, sino la confianza y la importancia del empresariado español, que es tan importante, ¿no? ¿Qué reconoce este premio? ¿Vale? Pues reconoce sobre todo el modelo de negocio tan asentado y tan solvente, ¿no? en el que ha creído desde sus inicios Porcelanosa, es decir, y ese crecimiento continuo por el que ha apostado la marca y que ha hecho, y ya no solo apostar ni creer, sino hacer tangible y factible. Y luego, efectivamente, esos 46 años de trayectoria que tiene la empresa y sobre todo todo el equipo humano que hay detrás, ¿no? Y esa cooperación conjunta que hay, ya no solo entre los distintos equipos de las 8 empresas de Porcelanosa Grupo, sino también ese trabajo conjunto que existe con proveedores de la zona, con muchísimas empresas también de la comunidad autónoma y de la Comunidad Valenciana, también con todo ese entramado y ese tejido empresarial tan fuerte español. Y entonces, digamos que reconoce la trayectoria y la importancia de una empresa dentro de España, ¿no? Para que la gente lo conozca y se ponga un poco en contexto, estos premios, ¿Porcelanosa se presenta a ellos o es desde el Ministerio los que os llaman y os dicen? Pues ojo? fue un poco, o sea, se produjeron las dos cosas. Nos llegó un aviso por parte de una persona que nos dijo, oye, ¿por qué no hay esta convocatoria, ¿no? Entonces la estudiamos y luego también la habíamos pensado presentarnos, ¿no? Porque nos llegó esa noticia y dijimos, oye, ¿por qué no? Creemos que podemos hacerlo y así lo hicimos, ¿no? Es decir, partimos de esa premisa de ¿por qué no? A decir, pues sí, ahora es el momento, ¿no? Y entonces preparamos una candidatura efectivamente ligada a la candidatura de gran empresa. Y entonces básicamente lo que hicimos fue presentar ya no la historia, la trayectoria y sobre todo el impulso y los principales hitos que hemos hecho y hemos logrado a lo largo de estos 46 años, ¿no? Al fin y al cabo fue poner sobre la mesa todo lo que hemos conseguido y bueno, y lo que nos queda por conseguir, pero obviamente como lo que había que juzgar son los hechos consumados y lo que había, pues todo lo que hemos ido promoviendo y consolidando a lo largo de estos 46 años, ¿no? ¿Con qué empresas competíais? ¿Lo sabes? No, porque eran, digamos, sí que eran 79 candidaturas, eran 46 empresas y luego 33 profesionales, porque se dividían en esa parte profesional y empresa, pero no llegamos a, o sea, no era como al ser digamos una convocatoria que guarda la discreción, ¿no? Por cada uno de los concursantes, pues no sabíamos, o sea, no sabemos con quién nos enfrentamos, pero bueno, el resultado ha sido favorable. Pero bueno, serán empresas grandes también del territorio nacional, ¿no? Entiendo, sí, ¿no? Del territorio nacional, efectivamente. ¿Qué crees que ha valorado el jurado para daros este premio? Pues nosotros centramos sobre todo en la candidatura en 3 aspectos. Uno, el modelo de negocio basado en digamos, en la sostenibilidad y también en la tecnología, en donde hemos hecho mucho hincapié a lo largo de estos años. Hemos invertido mucho en nuevas tecnologías, también en comunicación digital, pero sobre todo en procesos, digamos, automáticos y con muchísima maquinaria muy potente, ¿no? Que eso también nos ha mejorado que aumentemos la producción y también una mayor precisión y una mayor calidad en los productos. Y luego también otra línea que intentamos remarcar porque estamos muy comprometidos con ella es la sostenibilidad, ¿no? Nosotros nos comprometimos hace mucho tiempo, ya con el protocolo de Kioto, con la sostenibilidad y con favorecer el entorno y el medio ambiente. Eso es algo también que ahora es un tema de la actualidad, ya solo por los objetivos de desarrollo sostenible de la agenda de la ONU. Y entonces esa es una línea que hemos remarcado mucho desde hace mucho tiempo, pero en los últimos años es cierto que hemos incidido mucho más. Y con una serie de productos sostenibles y que favorecen ya no solo la calidad de vida del usuario, sino también el entorno, ¿no? Todo ese tipo de productos y de iniciativa, que es una iniciativa verde y sostenible, dentro de Porcelanosa Grupo se enmarca dentro del programa Ecoproject, que son aquellos productos ecológicos y verdes que efectivamente que unen diseño, sostenibilidad, ¿no? Y calidad.
Y luego la tercera línea en la que hemos incidido también es la línea del diseño, ¿no? Que es algo uno de los valores que siempre hemos, digamos, los valores fundacionales de Porcelanosa, que es el calidad y el diseño, ¿no? Ya lo vemos en esta tienda, el diseño. Sí, está presente en todo. Sí, bueno, eso es algo que siempre es un valor fundacional que se ha mantenido intacto desde el origen, ¿no? Y eso es otro de los aspectos que hemos querido también enfatizar y dar importancia, porque es parte de nuestra filosofía y de todo lo que conforma Porcelanosa, ¿no? Porcelanosa Grupo. Bueno, a esta gran empresa tal vez no le hace falta muchos empujones, pero sí que es cierto que este premio nacional puede ser un impulso para marcarse algún objetivo. Sí, sobre todo se remarcan dos objetivos, ¿no? Uno, la importancia y el talento del empresariado español, y con el nombre de Porcelanosa Grupo por delante, ¿no? Que en este caso sí que reconocería este galardón. Y luego también otro de los aspectos en los que se remarcan también es el joven talento, ¿no? Nosotros apostamos siempre por el talento, también es otro de los aspectos claves y por los que hemos apoyado firmemente, y siempre incorporamos nuevas, no nos gusta hablar de tendencias, pero sí de conceptos, ¿no? De nuevos conceptos, nuevos diseños que nos hagan mejorar, ¿no? Y que reformulen también no solo la manera de entender el producto, ¿no? O sea, dejando de lado ese concepto, sino la manera de relacionarse, que el usuario se relacione con el diseño y con el entorno, ¿no? Que es algo que también ha traído consigo este galardón, ¿no? Nosotros cuando hablamos de diseño total, porque no estamos hablando solo que diseñamos o comercializamos cerámica, sino se trata de un concepto de estilo de vida, ¿no? Al fin y al cabo, quien conoce Porcelanosa Grupo, pues se conoce un estilo de vida basado en esa calidad y esa exclusividad también que nunca se ha perdido de cada uno de los productos y que se selecciona, ¿no? Cuidadosamente, se mima mucho y luego se analiza y se evalúa todo hasta el final. Es decir, sí que hay un seguimiento desde el borrador, por así decirlo, hasta el final, y eso es también algo muy importante, porque se remarca efectivamente que eso sigue vigente y que lo estamos haciendo bien. Has hablado ya de algunas características de la empresa, Clara, pero para ti personalmente, ¿con qué 3 palabras definirías Porcelanosa? Pues a mí me gusta hablar de 3 Cs, ¿no? Estaría la C de calidad, la C de cercanía y la C de competitividad, ¿no? Que son las 3 Cs con las que a mí me gusta, a nosotros nos gusta definir la empresa, y creo que son fundamentales, porque es cierto que con esas 3 C han incluido otra C, que es la de construir eso y darle forma en un conglomerado precioso y muy potente que es Porcelanosa Grupo, ¿no? Bueno, ¿en cuántos países podemos encontrar a Porcelanosa ahora mismo? Tenemos 1000 tiendas y estamos presentes en 150 países. No es poco, no es nada poco, ¿no? Está muy bien, es una cifra muy, muy positiva. Sí, sí. Hay mercados muy importantes, como por ejemplo el mercado de Estados Unidos. Tenemos tienda en Nueva York, una tienda maravillosa en la Quinta Avenida, que fue, bueno, pues un sitio espectacular. Exacto, ¿no? Exacto, la milla de oro de Nueva York, que también contamos en el proceso de remodelación, porque fue el edificio de Commodore Criterion. Contamos con la participación del estudio de arquitectura Foster & Partners de Norman Foster, que eso, pues quieras o no, ya también te da, que remarca, ¿no?, la importancia del diseño y de tener un apoyo tan fuerte como ese estudio y con el nombre de Norman Foster, ¿no? Luego también en ese mercado estamos presentes en Boston, en Toronto. Latinoamérica también digamos, tenemos cada vez una mayor presencia y más positiva, tanto en Colombia como en México. Abrimos una tienda hace poco, ¿no? Sí, y también recientemente abriremos una nueva tienda en Buenos Aires, en Argentina, que cada vez también la marca se va conociendo mucho más y tiene una muy buena acogida. También hace mucho el idioma, ¿no? O sea, claro, somos una comunidad de 577 millones de castellano parlantes y eso también hace. Muy bien, bueno, Clara, enhorabuena Muchas gracias. por el premio, que estos objetivos que se marca la empresa, pues que se consigan, ¿no? Pues sí, en eso estamos, y bueno, creo que el galardón reconoce efectivamente todos los logros
que hemos hecho, ¿no? y que se han conseguido hasta la fecha. Y bueno, también me gustaría volver a remarcar eso, que ha llegado en un momento muy importante, ¿no? También, y muy necesario para demostrar efectivamente que el empresariado español es solvente, hay mucho talento y tiene mucha fuerza, ¿no? Tanto dentro de España, en Europa, como en el mercado internacional. Eso te iba a decir, no sé si hay premios europeos también que reconozcan algo parecido como los del Ministerio. Creo que alguna convocatoria hay, sí. Pues a ver si sí, presentáis, ¿no? si Después ganáis, de esta conquista, la siguiente, claro. ¿no? El año que viene a lo mejor nos dan este premio otra vez, ¿no? No creo que os den... O sí, no sé. No lo sé, sí. Eso son procesos ministeriales, sí, pero, claro. Pero bueno. Bueno, os volvéis a presentar y a ver qué pasa. Ojalá, ¿no? Pero bueno, de momento hemos logrado esto que parecía imposible por todo el... Claro, 79 empresas, hay mucha competencia. 79 claro. convocatorias, 46 empresas, sí. Es complejo porque al fin y al cabo hay muchísimo, ¿no? Y hay mucho talento también con el que competir, pero bueno, estamos muy orgullosos de que al final ese foco se haya centralizado en nosotros y que se haya reconocido efectivamente todo el trabajo que hay detrás y todos los avances que hemos hecho hasta la fecha, ¿no? En esas tres líneas. Pues muchísimas gracias, Clara. A Enhorabuena, ti. disfrutar Muchas del gracias premio, a vosotros por todo. Gracias. Disfrutar del premio y a seguir trabajando. Muchas gracias. Gràcies, Clara. Amics, amigues, seguim en més convidats així en Gent d'ací. I acabem aquest programa des de la tenda d'este parc de Porcelanosa, que és quart programa de Gent d'ací, programa especial, amb el regidor d'Hisenda i Ocupació de l'Ajuntament d'Onda, Salvador Aguilella. Salvador, què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Bueno, has vist quin entorn tenim sí, així, no? Magnífic. De taulell, que és lo que... Molt bé. I de magnífic taulell, no? Que és lo que... I de ceràmica, que és lo que... pues és característic de la nostra comarca, no? De la nostra província, i que a més dona tants llocs de treball i tant de benestar a tota la província. I de disseny, perquè així sí, hi ha coses de disseny, hi ha de tot. La ximenea, la llar esta que tenim així darrere, que vosaltres no la podeu veure, però ja és espectacular. No se pot utilitzar perquè, clar, no està el conducte fet, però és molt xula. Bueno, com estem... Quines coses tenim per ahir per l'Ajuntament d'Onda, Salvador? Pues ahí estem treballant, no? En aquest moment, sobretot, com moltes altres administracions, en els pressupostos per a l'any que ve, no? Per l'any pròxim, pues, intentant ficar en marxa totes aquelles propostes que la gent va votar i que ens va fer tindre aquesta majoria absoluta en Onda i que són propostes molt il·lusionants, propostes que la gent està demandant i que anem a intentar fer realitat a partir de l'1 de gener en els pressupostos. Quines qüestions? Encara estem, com comentes, encara estem treballant en això, no? Però encara estem negociant els pressupostos, fent participar a tots els grups en l'Ajuntament, ultimant algunes xifres, vull dir que encara no tenim unes xifres definitives, però sí que van a ser, com t'he dit, uns pressupostos en el qual van a haver serveis, per exemple, com el que acabem de ficar en marxa, però que va estar tot l'any de la infermera escolar en els centres educatius, pressupostos que duen preparat per a poder, si la Generalitat no es fa cas, que si després també parlem dels pressupostos de la Generalitat, no es fa cas, tindré un mamògraf per a la gent d'Onda que no se tinga que desplaçar, les dones no se tinguin que desplaçar a Castelló, acabar de ficar el dispositiu del botó del Pànico, que també és una aplicació novedosa que hem ficat en Onda i que això té un dispositiu físic que estan en aquest moment desenvolupant i que l'any que ve podrà ser una realitat. Són serveis de qüestions que duiem en el programa, les mascotes d'Onda, el sacrifici zero, que tenen un contracte en alguna empresa que assegure, ara ho estem fent, però tenim que treure un contracte per a que siga de forma duradera, que tingui aquest sacrifici zero. Són mesures que vam dir en campanya que ficaríem, que estem ficant i que van a ser una realitat de forma contínua a partir de l'any que ve. I sobretot va ser un pressupost de moltes inversions. Jo crec que anem a invertir més l'any que ve que el que s'ha invertit en els 4 anys últims. Les xifres van a ser superiors, entre altres qüestions, perquè anem a avançar els diners per a millorar i, en un cas, construir de nou 4 centres educatius en Onda. 4 centres educatius? Anem a millorar-ne 3
i un que és la secció de l'IES, que en aquest moment és una secció que s'ha de convertir en un institut i s'ha de fer pràcticament completament nou, en més de 5,5 milions d'euros la inversió. L'Ajuntament d'Onda, vist com està la situació i que la Generalitat no està tampoc acudint a construir els col·latges, anem a ficar els diners i anem a començar aquestes inversions i volem que en l'estiu de l'any que ve les 4 obres estiguen en marxa. Dic perquè això ja són més de 5 milions d'euros d'inversions i que ja dic, segurament anem a superar els 10 milions d'euros en inversions i d'un pressupost quan en l'Ajuntament normalment i aquests últims anys les inversions no arribaven a 2 milions per any. Aquests 4 centres, Salvador, és a dir, se reemplacen alguns que ja estan o se fan 4 nous? No, en 3 centres són millores que fan falta per als centres perquè tampoc tenen tants anys els centres que n'hi ha ara. Per exemple, avui és en el Pío XII que recordo que se va inaugurar en l'any 2012 i són reformes que fan falta per als centres, però sí que n'hi ha un que se va construir una secció secundària que ha crescut la demanda i que s'ha de convertir en institut i que realment aquesta secció va tindre moltes deficiències des del principi i se va fer un edifici nou per a que tots els alumnes de la zona en edat d'educació secundària tinguin les millors instal·lacions. També tenim, com has comentat abans, aquests pressupostos o aquests diners que se reclamen des de l'Ajuntament a la Generalitat. Sí, clar. En quines matèries reclameu? En algunes ja t'he dit, n'hi ha qüestions que són competència 100% de la Generalitat, però és que en els últims 5 anys, enguany és el 5è any consecutiu, que en els pressupostos de la Generalitat no apareix cap inversió per a Onda. Cap és cap. 0 euros. 0 euros. I clar, enguany la Generalitat s'estan tramitant ara els pressupostos, als quals l'Ajuntament ja m'ha enviat al·legacions per a que se presenten a aquests pressupostos, per a que aparegui alguna de les necessitats que tenim la gent d'Onda. Com dic, en 5 anys no s'ha ficat res, res. I com pot ser si abans eren del mateix partit? Sí, però eren del mateix partit i pareix que no eren del mateix partit, però no va servir per a res i tampoc va servir perquè se reclamarà absolutament res des d'Onda als pressupostos. Enguany la Generalitat ha presentat, però que estaven debatint, els pressupostos són la quantitat major de diners de tota la història, 23.000 i pico de milions d'euros, que és la xifra més alta de la història dels pressupostos. Tenen més diners que mai per a fer coses. I quan tenen més diners que mai, a Onda tampoc ens toca, no? Vull dir, anem a reclamant. Des del mes de juny, l'alcaldessa s'està reunint setmanalment en directius consellers del Consell Valencià per a reclamar aquelles coses que són necessàries, de comunicacions, de zones que són inundables i que se tenen que arreglar en vies que té que mantenir la Generalitat Valenciana en els centres educatius per a que apareguen els centres educatius reflexats en els pressupostos, perquè el servei de mamògraf per a 4.600 persones que necessiten el puguin instal·lar en Onda. Tot aquest tipus de millores són les que estem reclamant, una residència una segona residència de la tercera edat que fa 3 anys vam vindre ja a Onda a dir que l'anaven a construir de forma immediata i mai ha aparegut en cap pressupost. Totes les coses s'han estat reclamant i ara seguim reclamant-les. Les hem reclamat en reunions, com hem vist que han arribat els pressupostos i per 5è any consecutiu no n'hi ha res, nosaltres hem presentat al·legacions a veure si alguna ens fan cas i es comencen a retornar-nos allò que se mereixem. Al final el pressupost d'aquests 23.000 i pico milions d'euros són diners que se tenen que repartir de forma equitativa entre tots els veïns de la Comunitat Valenciana i no pot ser que a una ciutat en concret no li toqui absolutament res. Diners que iran de l'Ajuntament, diners que vindran de la Generalitat i tot això ho feu des de l'Ajuntament sense tocar la contribució. Bueno, sense tocar-la no, baixant-la, no? Baixant-la, sí. Com pot ser això? Potser fer moltes hores i intentar aplicar una gestió molt eficient en tot el que fem. Com tu dius, la contribució per a l'any que ve l'hem baixada un 15% per als pròxims 3 anys. 15% menys? Menys, de forma proporcional, gradual. Al final dels 3 anys serà un 15% menys.
per l'any que ve s'ha baixat, estava en aquests moments del 0,72 i l'han baixat al 0,69, però anem a baixar fins al 0,61 d'ací 3 anys. De forma progressiva i proporcional, perquè no podem fer-la el primer any, perquè tampoc la situació econòmica de l'Ajuntament, les primeres xifres que ens passen d'intervenció va ser que teníem un dèficit estructural de 3,3 milions d'euros. En això, baixar impostos, la gestió pot ser eficient, però milagres encara no en sabem fer. I en això estem, en baixar, sí, la pressió fiscal a tots els onders, en dur endavant totes aquelles mesures i aquelles inversions necessàries i, a més, això ens exigís, perquè no pot ser d'una altra forma, en tots els procediments que fem, tindrem una gestió totalment eficient per a poder aconseguir els objectius. Quin lío n'hi ha en Reciplaza, Salvador? Conta'm a veure què ha passat. Reclameu la dissolució, reclameu que s'aclarisca un poc l'assumpte? Sí, Reciplaza també és una empresa pública que és la encarregada o la responsable de gestionar els residus i el tractament i de soterrament de residus de la zona de Castelló, Vila-real, Almassora, Borriana, Alcora-Onda, està a 46 municipis de la província de Castelló, i és una institució, diguem, anacrònica i que no se dona en cap altre lloc. Vull dir, totes les zones de la Comunitat Valenciana, n'hi ha 12 o 13 zones i n'hi ha 12 o 13 consorcis formats. En tots n'hi ha un consorci format per la Generalitat, per la Diputació i per els ajuntaments de la zona, que són els que decideixen i dirigeixen aquesta gestió. I aquest consorci directament contracta una empresa, que és l'empresa que arroplega el FEM, que tracta el FEM, etc. Així, en aquesta zona tenim la característica que tenim el consorci, que pràcticament no se reuneix mai ni dirigeix pràcticament res. Tenim, i aquest consorci ha derivat, però existeix i se convoca, ha derivat aquesta gestió, una gestió intermitja en Reciplaza, que és una empresa pública, i Reciplaza a la seva vegada té contratat a una empresa per a que faci la gestió i tractament. Vull dir, hi ha una duplicitat de funcions que al final el que venen és que Reciplaza, per exemple, gaste diners en publicitat que, no sé si és la finalitat o no, però una empresa pública i tota empresa pública o una empresa, l'empresa, per exemple, que fa el tractament i la gestió de residus de qualsevol altre consorci, no cobra més diners i la tassa del FEM és més cara perquè fa publicitat. En canvi, així tenim una empresa intermitja que, per exemple, gasta més de 100.000 euros a l'any en publicitat. És un exemple d'aquestes duplicitats que al final el que fan és que el cost de la taxa del FEM costa més a tots els veïns en una entitat innecessària, perquè, com dic, el consorci hauria de funcionar millor i directament tindre contractat a una empresa com passa en tot el resto de la Comunitat Valenciana. Quina empresa pot ser Reciplaza, perfectament? No. Reciplaza no se dedica no té professionals per tractar. No té professionals per tractar. Vull dir, tu tens que contractar, o qualsevol administració té que contractar a una empresa que tinga els professionals i els mitjans necessaris per a poder fer l'arreplegament i el tractament del FEM. Tenim també cursos de formació en la ciutat d'Onda, sobretot per a persones que estan en atur, no? Sí, fem cursos de formació per a persones que estan en atur, moltíssims. Tenim dos tipus de formació, una que diem a la carta, que està dirigida a totes aquelles persones que estan en l'atur i que en una xicoteta formació poden tindre la capacitació o la formació necessària que estan demandant les empreses en lloc de treball real. Fem aquesta formació, se fan pràctiques en empreses i d'aquesta formació amb les pràctiques en empreses normalment tenim un èxit d'un 90, 85, 95% d'inserció laboral. Per exemple, ara estem fent un curs per a gent que estigui perfectament formada en la venda en comerços i ja tenim firmats els convenis en més de 10 empreses d'Onda i algunes també de Vila-real. I començant per el Vila-real Club de Futbol, que també tenim un conveni en la seva tenda, per exemple,
per a fer aquestes pràctiques. I el que esperem és que, com sabem que després van tindre necessitat de personal, pues que després de veure com funciona a la gent que ja està formada en el que ells necessiten, pues que es contraten i ens està resultant molt bé. I després fem altres cursos de formació. Ara, precisament, també estem fent molts cursos de formació per un itinerari que tenim per a gent en l'atur i, a més, en risc d'exclusió social. I bueno, pues estem formant-los intensament en totes aquelles necessitats bàsiques que qualsevol empresa es pot demandar per a que tinguin totes les oportunitats de poder s'insertar en el món laboral. Molta gent la que s'anima, la que s'apunta? A fer els cursos? Sí, a fer els cursos. Fem molts cursos i els cursos normalment estan entre 10 o 15 persones per a que la formació siga correcta, però nosaltres en Onda estarem formant a més de 500 persones a l'any. Molt bé. Tenim també un servei d'inserció laboral, tenim tècnics que visiten les empreses per veure les empreses que necessitat tenen de personal. Tenim els tècnics que treballen en els d'ocupació, que treballen en la gent que està buscant un treball que són veïns d'Onda i intentem de comunicar a l'empresa que necessita a un treballador en la persona que té les característiques necessàries per ocupar aquest treball. I aquest treball d'inserció que va acompanyat d'aquesta formació també per ajudar s'està donant molt bons resultats. Salvador, moltíssimes gràcies. Quan tinguem aquests pressupostos ja quasi tancats, tornarem a convidar i ens comentes tots aquests assumptes dels pressupostos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvador. I bé, amics, amigues, acabem així aquest programa de Gent Ací des d'un entorn excepcional. Ja heu vist, la tenda Este Parc de Porcelanosa. Tornarem la setmana que ve amb molts més convidats.